la que va ser la civilització més important prehispànica de Mesoamèrica, Teotihuacán, reviu ara el CaixaForum amb una exposició que mostra el potencial cultural i religiós d'aquesta ciutat-estat a partir de 400 peces. Teotihuacán és per als mexicans on va començar tot. Teotihuacán significa el lugar donde los hombres se hacen dioses. Y los mitos de creación que escribieron mucho tiempo después los aztecas dicen que ahí se formó una gran hoguera y en esa gran hoguera se inmolaron dos personajes que a su vez se convirtieron en el sol y la luna y así comenzó el tiempo. Les peces reunides per primer cop mostren alguns dels murals vermells que recobrien la ciutat, així com els principals tòtems de la cosmovisió teotihuacana i les ofrenes trobades dins de fins a 7 capes de temples. Involucra el sacrificio de seres humanos, el sacrificio de animales y el depósito de cientos o miles de objetos de un elevado valor debido a que vienen de regiones muy distantes. Aquesta és només una petita mostra de les restes arquitectòniques que amaga la ciutat dels déus, ja que només han estat excavats un 20% dels seus 22 quilòmetres quadrats.